Hola, què tal? Bona tarda, benvinguts en aquest diàleg que es diu la intel·ligència artificial i l'exploració de l'espai de la Lluna a Mart. Un diàleg que tindrà lloc entre el Jordi Isern, que és expert en ciències de l'espai, i el Ramon López de Mantras, que és expert en intel·ligència artificial. Aquesta és una activitat que té lloc en el marc de la Setmana de la Ciència, que està sent ara mateix, hi ha més de 400 activitats. Aquesta és una més amb aquest impuls objectiu de voler acostar el coneixement científic a la població general i, a més, en especial aquesta està emmarcada amb el 25è aniversari de l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial del CSIC. En aquesta conversa parlarem sobre l'impacte de la intel·ligència artificial en els viatges interplanetaris tripulats, quins són els límits ètics de tot plegat, i també farem referències a la ciència-ficció perquè moltes vegades és l'avançada de molts descobriments científics i avui un parell d'exemples com 2001 i Blade Runner ens posaran en context i ens n'adonarem de seguida. Estarem una hora, més o menys, de conversa. Hi haurà una part final per preguntes, si voleu també dir-hi la vostra. I a Twitter, per qualsevol comentari que vulgueu compartir, tenim un hashtag que és IA Espai. IA d'intel·ligència artificial Espai. Us presento una mica més en profunditat el Jordi Isern i el Ramon López de Mantras, que tenen un currículum llarguíssim, però hem acordat que ho faríem breu. D'una banda, el Jordi Isern, que com us deia és expert en ciències de l'espai. Ell ha dirigit l'Institut de Ciències de l'Espai del CSIC durant molts anys. També va dirigir i va fundar l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya i, a més, durant 3 anys va ser membre del Consell científic assessor de l'Agència Espacial Europea, que avui ens anirà molt bé per parlar de tot plegat. I el Ramon López de Mantras, segur que molts els coneixeu, també ha dirigit l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial del CSIC i ha sigut ara recentment Premi Nacional de Recerca 2018. El seu camp d'investigació pròpiament són els sistemes d'aprenentatge. Tots dos, a més, són molt bons divulgadors, referències internacionals en el seu camp, pioners, i a més, jo diria que també coincideix amb tots dos que us dediqueu a unes disciplines que cada vegada es desenvolupen més ràpid. Jo volia començar amb una imatge, que és aquesta d'aquí, per dir que en l'últim mig segle potser ha anat tot molt més exponencialment que en els últims, 100 anys, 200 anys, no? Però si us sembla, a mi m'agradaria començar amb una anècdota personal, no? I és preguntar-vos què fèieu vosaltres, ara que se celebren 50 anys de l'arribada de l'ésser humà a la Lluna, què fèieu aquell juliol de l'any 69? Bé, suposo que com que sóc el més gran em toca a mi. Jo per aquella època, tenia 19 anys, i per aquella època la cursa espacial estava clarament contaminada per la lluita ideològica entre els Estats Units i la Unió Soviètica. Aleshores, perquè tinguin en compte l'edat, era prosoviètic i estava en contra, hi havia més la guerra del Vietnam i estava evidentment en contra dels nord-americans. El problema és que sota aquesta lluita ideològica hi havia un problema de fons molt interessant, i és exploració humana o exploració robòtica. I aquesta era la gran discussió que continua en aquests moments. I ja us avanço la meva opinió. D'un astronauta, l'única cosa que ens interessa és el seu cervell, les seves mans i l'èpica. Perquè el que ens agrada és després, quan torna, muntar la gran fanfàrria i aquestes coses. Però des del punt de vista, diguem-ne, eficaç, costos, coneixements que adquirim, el millor és l'exploració robòtica. I en aquest sentit la intel·ligència artificial és bàsica. Què feies per això, el juliol del 69? Ja estaves, no, dic, a banda d'aquesta reflexió també m'interessava saber què és el que estaves fent quan Louis Armstrong va trepitjar la Lluna. Bé, això era el 69, m'havien suspès d'àlgebra, ja anava a l'estiu. Molt bé. Ramon? Bé, amb excusa meva, val a dir que aquell any havien tancat la universitat durant 3 mesos, es havia tirat el cap d'en Franco per la finestra, etc. Vull dir que va ser un any mogudet, estava justificat. Jo encara no era a la universitat, però gairebé, perquè estava fent... Era el moment, de fet, de decidir. Acosteu-vos una mica més al micro, que si no... De decidir què fer a la universitat, no?
en un moment tenia dubtes, jo sabia que volia fer alguns estudis relacionats més aviat amb la ciència o l'enginyeria, perquè era el que m'agradava més, el batxillerat, i tenia 17 anys, estava a casa dels meus pares i vaig veure l'arribada a la Lluna, el vaig veure a la televisió, òbviament en blanc i negre, no? I em va deixar bocabadat, no? Em va deixar molt impressionat. I llavors vaig, el dia següent o pocs dies després, el primer dia que va haver classe, no sé si no recordo en què va caure, si va caure un cap de setmana o no, però el primer dia que va haver classe, el professor de física li pregunto: ostres, això és l'arribada a la Lluna, com és possible, no? Com és possible? I ell va dir: ostres, sí, bueno, això és gràcies a l'electrònica, em va dir. Que no li mancava raó, És veritat que era una tecnologia absolutament fonamental. I estava, en aquella època, l'electrònica, doncs per l'electrònica parlar de lo més sofisticat i lo més avançat, l'any 69, no? I la informàtica ni existia com a carrera pràcticament enlloc, ni tan sols als Estats Units no hi havia graus de computació encara, el 69. I bueno, dic, ostres, electrònica, estava dubtant entre quina enginyeria fer i em vaig decantar per l'enginyeria electrònica, i va tenir molt a veure aquest fet, o sigui que va influir molt en la meva decisió de què fer a la universitat, no? I des d'aleshores, que han passat 50 anys i heu desenvolupat tota la vostra carrera científica, no? Dèiem, a l'espai, relacionat amb les ciències de l'espai, la intel·ligència artificial, i avui que ens plantegem, no?, com convergeixen aquestes dues qüestions, com ha evolucionat tot plegat, no?, des d'aleshores, amb la tecnologia que llavors es va arribar a la Lluna i amb tota la tecnologia de la qual disposem ara, com ha anat evolucionant? Bé, l'evolució, diguem-ne, és lògica. Primer de tot, hem de pensar que nosaltres vivim en un planeta extremadament confortable. Estem protegits per una atmosfera, estem protegits per un camp magnètic, però a l'exterior és extremadament hostil. És hostil per les persones i és hostil també per les màquines. Aleshores, una de les coses que s'ha de tenir present, que és una idea equivocada, el que es posa a l'espai no és l'últim crit en tecnologia, sinó és tecnologia molt robusta, que sabem que és capaç d'aguantar les condicions extremes, la radiació, l'oxigen atòmic, etc. Llavors això fa que sigui un món, en efecte, molt conservador. Hi ha un principi que és tot allò que no ha volat no pot volar. I aleshores, clar, d'alguna manera s'ha de trencar el cercle viciós, i la manera de fer-ho abans era primer exposar-se la primera vegada. Com que el mercat de l'espai és un mercat, era sobretot abans, ara ha canviat una mica, era un mercat captiu que estava controlat pels estats, estava controlat per l'exèrcit, doncs les companyies, hi havia unes quantes companyies que giraven al voltant i eren extremadament conservadores i impedien que ningú pogués entrar-hi. Això ha canviat. Ara hi ha entrat al mercat, comença a importar més el benefici que no pas l'estratègia, i a més hi ha tota una tendència a abaratir els llançaments, i ara hi ha tota una eclosió del que en diuen CubeSats, de nanosatèl·lits que pesen pocs quilos, que el poden llançar una universitat. Aquí nosaltres a l'Institut i la Politècnica ja estan en marxa, i això permet experimentar, és a dir, permet posar coses noves, i en particular permet experimentar nous algoritmes, nous sistemes d'exploració que són barats i que han de ser eficients i autosuficients. I aquí és on la intel·ligència artificial juga el seu gran paper. Sí, això que has dit és molt interessant, que són molts conservadors, agències com la NASA o la ESA, a l'hora perquè han d'assegurar, ha de ser 100% robust, ha de ser una robustesa brutal. I és clar, què passa? Que l'electrònica, els processadors, les CPUs, no posaran la darrera, perquè no han passat prou temps, no ha estat prou verificada, validada, comprovat que no fallarà, que no tindrà falles, no? Per exemple, el Curiosity, que encara està funcionant, el rover Curiosity, que es va llançar el 2012, si no recordo malament,
té una CPU que es diu RAD 750, RAD de radiation, perquè és tolerant a les radiacions, perquè han de fer el shielding aquest per les radiacions, no? Electromagnètiques, còsmiques i tot això. Doncs aquest ordinador, aquest CPU, té 200 MHz de rellotge. Si el rellotge, la freqüència del rellotge és només de 200 MHz. I té, espera que ho tinc apuntat aquí, 256 megabytes de RAM. Això és el que teníem als anys 90, finals dels anys 90, en els ordinadors a casa nostra. Fixeu-vos, no? 25 anys pràcticament. Sí, ben bé 25 anys, no? Com qui diu, o prop de 25 anys. Bueno, clar, s'ha de validar tot això. Pensa que entre que es desenvolupa, quan fan les proves aquí, a la Terra, no?, de tots aquests sistemes que després són els que embarcaran a les naus i això, les proves que fan, clar, poden durar anys. El que no poden fer és dir, bueno, ara hem fet proves amb aquest tipus de CPU, amb aquest tipus de software i tal, i bueno, ara, un mes abans de llançar, doncs ara fem un upgrade o canviem el software. No, hauries d'estar 2 o 3 anys més provant-lo abans de llançar la nau, no? Per tant, el que han de fer, fan un frozen, fan una congelació, que se'n diu de la tecnologia, però anys abans. Per tant, la tecnologia que surt en les naus espacials, òbviament, és antiga respecte a la que tenim aquí al planeta Terra, no? De fet, hi ha tot un sistema ja internacional de classificació de la tecnologia, de quina és la disponibilitat i la fiabilitat de la tecnologia, i si no sobrepares un cert llindar, doncs ja no et deixen tirar endavant. És molt lògic. Ara, per exemple, es va aprovar fa relativament poc el projecte, l'ESA va aprovar el projecte per detectar ones gravitacionals des de l'espai. Aquest projecte tindrà un cost d'uns... és de 1.000 milions d'euros. Aviat d'estar dit, 1.000 milions d'euros. El que no podem fer és que per un xip que val 20 euros doncs ens falli tot això. Hi ha de ser coses segures, molt sòlides, molt robustes. I de fet el gran avantatge de la investigació, de la recerca espacial, no és tant la tecnologia que un desenvolupa, que a vegades hi ha de molt interessant, sinó sobretot el coneixement que porta, que ens ha obert una visió de l'univers absolutament diferent en tots els sentits i de la pròpia Terra. Ara anomenàveu... Disculpa, Ramon, si vols afegir. No, dic que ara precisament posaves d'exemple la sonda Curiosity, no? Que és una... Exacte. No tripulat, se'n va a Mart, però diguéssim que el proper pas és que pugui arribar l'ésser humà a Mart. Encara estem lluny i sembla increïble, no? Però per anar a Mart... Sembla que hi ha plans, sí. No, però vull dir que sembla increïble que moltes vegades quan ho dius a la gent li sorprèn que per anar a Mart el que haguem de fer és tornar a la Lluna, no? No sé si podeu també explicar una mica això i no sé si està relacionat amb provar tota aquesta tecnologia i veure com funciona en un ambient hostil com és a l'espai. Jo ja he pensat abans que no era gaire partidari de l'exploració humana dels astronautes, perquè el problema és que hem d'enviar una persona allà, ens agrada l'èpica però volem que torni, no? I esclar, això vol dir, representa un esforç molt elevat i no acabes de veure ben bé quin és el benefici que se'n traurà. No dic que no hi hagi d'anar, els homes, la humanitat, estem fets d'una pasta, diguem-ne, exploradora. Vull dir que si poguéssim anar al centre del Sol hi hauríem d'anar-hi, però no a qualsevol preu ni en qualsevol moment. És a dir, abans hem d'anar pas a pas. I, evidentment, el pas obvi és anar primer a la Lluna. Entre altres coses perquè a la Lluna hi ha molts recursos que són interessants i com que la gravetat és molt baixa és molt fàcil transferir-los cap a la Terra. Per exemple, el vent del Sol ha implementat a la Lluna una gran quantitat d'heli-3. L'heli-3 és un isòtop de l'heli que es fusiona fàcilment, dona energia i no deixa anar neutrons lliures que són radioactius i que són els responsables de la radioactivitat a llarg termini que poden infectar qualsevol central nuclear. Clar, llavors això hi ha molt d'interès en poder-ho recol·lectar i enviar-ho després cap a la Terra o des d'allà enviar directament l'energia. Hi ha també tota una colla de metalls que són molt escassos aquí a la Terra, que en allà n'hi ha en bones quantitats i tot això es pot aprofitar i insisteixo, és relativament fàcil llançar-ho des d'allà cap aquí. Per tant, diguem-ne, el que sí que hi ha i ja s'han començat a muntar companyies, interès en començar a explotar els recursos de la Lluna i fins i tot els recursos dels asteroides. I això sí que és lògic. Però això
la manera, diguem-ne, rendible de fer-ho és a través d'altres màquines, màquines que siguin prou intel·ligents per no posar en perill la vida de les persones. I després podem anar-hi. Per exemple, una de les activitats que estan apareguent és el turisme espacial. Hi ha una colla de bilionaris en aquest cas, que estan disposats a pagar perquè se'ls munti un Hilton a la Lluna i anar a passar uns quants dies allà. Està bé això, no hi estic en contra, però des del punt de vista dels recursos que podem obtenir, el que és important és els sistemes automàtics. Sí, però passarà molt de temps perquè hi ha un problema molt important lligant amb el que dèiem abans de la robustesa. Així com el que és el material, el hardware, l'electrònica, la pots, d'alguna manera sabem com fer-la robusta o força robusta, el software és un altre tema. És molt més complicat verificar i validar software que verificar i validar hardware. Fins i tot, i si estàs pensant en un sistema amb una intel·ligència, com deies, ja molt, diguem, artificial, sofisticada, això implica necessàriament un tipus d'algoritmes de gran complexitat. I com més complex és, més difícil és de verificar, fer la verificació formal, perquè són sistemes d'aquells que en diuen en anglès safety critical, que són crítics per la seguretat. I no et pots permetre, la probabilitat de que falli ha de ser pràcticament zero. I verificar aquests softwares avui no en tenim ni idea, perquè totes les eines de verificació de software que es coneixen de l'enginyeria del software que tots coneixem no valen per als sistemes que aprenen, perquè sobretot aquestes últimes tendències de deep learning que en diuen d'aprenentatge profund, que no se sap ni tan sols quan funcionen, per què funcionen, i quan fallen, per què fallen, i li falta la capacitat d'interpretació de què està passant allà en aquell software, és molt difícil. Aquests algoritmes, la veritat, en aquests moments jo no veig cap possibilitat de que puguin passar unes proves de robustesa, passar-les de manera que puguin es puguin introduir, embracar en processadors i canviïn en robots o en rovers o fins i tot en software que faci el que sigui, planificar trajectòries, planificar tasques per part de la nau espacial, que és coses que s'estan intentant fer en intel·ligència artificial. Jo veig difícil dependre exclusivament de l'autonomia i la intel·ligència d'una intel·ligència artificial. Home, a molt llarg termini, compte, ja pot canviar molt la situació, però a uns plaços, diguem-ne, relativament curt, mig termini, se'm fa difícil veure que això sigui possible. De fet, s'estan fent passes importants en aquest sentit. Per exemple, l'ACT, una unitat d'estudis, i de fet això es pot fer gràcies a que ara som capaços de construir satèl·lits o càpsules, que vulguis, que són barates, que no costen gaire diners, són els famosos nanosats, cubesats i aquestes coses. Aquí, diguem-ne, qualsevol... Vull dir, això ja està a l'abast d'organitzacions petites, i això el que vol dir és que gent amb imaginació hi pot introduir qualsevol cosa amb un risc relativament petit. Assumint un risc que és molt petit. I això, per exemple, ja està ple de plans. Per exemple, l'ESA descansa molt amb l'exploració de la Lluna amb CubeSats, amb nanosatèl·lits, però també l'exploració, enviar petits satèl·lits a explorar els diferents asteroides. Això, diguem-ne, està avançant moltíssim. I després també, perquè s'està miniaturitzant, s'està fent servir tècniques cada vegada més avançades, i jo crec que amb el temps és un trial error. Crec que això irà ràpid. Tinc més confiança, potser perquè no entenc d'intel·ligència artificial, tinc més confiança amb la intel·ligència artificial que no pas tu. Clar, és que relacionat amb això, llegia que allò típic del Houston tenemos un problema, quan estàs a dalt a l'espai amb la nau, això en teoria s'ha d'acabar. No hem de demanar ajuda a la Terra, a Houston. Hauríem de demanar ajuda, no sé si anaves per aquí, que està lluny, a l'ordinador que va a bord amb nosaltres i que ens ha d'ajudar a resoldre el problema que tenim. I a segons quines missions molt llunyanes, a demanar ajuda
a ningú. No té sentit, perquè Tardaria la moltíssim. senyal pot tardar no hi ha hores, sinó, jo què sé, dies o uns temps inassumibles completament a esperar a rebre la resposta, no? Vull dir, per arribar a Mart la senyal tarda com 20 minuts, no? Tinc entès. Depèn d'on estigui, sí, però no? Vull dir, un senyal tarda, per anar des del Sol a la Terra tarda 8 minuts, i per anar a Mart doncs, pot tardar 4 minuts si està molt a la vora, uns 24 minuts si està més 25 lluny, minuts, exacte. i a Plutó, si no recordo malament, deuen ser com 6 dies, una cosa així. Per tant, per anar a Mart és clau que hi hagi intel·ligència artificial a bord. El que molta gent està d'acord en l'àmbit de la intel·ligència artificial, i per exemple jo conec personalment el responsable d'intel·ligència artificial del Jet Propulsion Laboratory, del JPL de la NASA a Pasadena, Steve Chien, i ell va fer una xerrada l'any passat al Congrés Internacional d'Astronàutica el 2018 a Alemanya, a Bremen, i bueno, el seu missatge era que o es fa amb intel·ligència artificial o no es fa. Això està clar, i això estic d'acord amb tu. Ara, el que sembla que no estem tan d'acord, tots més optimistes, en els plaços, no? En quan serà possible. Clar, un projecte com el que em va explicar en Steve Chien, una vegada vam coincidir el 2014 a Buenos Aires en una escola d'estiu, i em va explicar que es tenien previst, un dels grans projectes que li feien molta il·lusió era col·locar un submarí a sota de la capa de gel que cobreix la lluna Europa, la lluna de Júpiter. Clar, aquest submarí, allà a sota, en unes quines profundàries, a sota gel, i a més a Júpiter, que la senyal ja estem parlant d'una hora, d'aproximadament una hora que arribi allà, ha de ser molt, molt, molt autònom en tot no només en el moviment, en el que és la navegació, la trajectòria a seguir, cap on anar, no? Sinó ha de prendre les decisions sense que li arribin des de la Terra, les decisions de a on anar, o sigui, escollir el target, escollir l'objectiu. I un cop ha escollit l'objectiu, que pot ser més interessant perquè les càmeres, els sistemes sensors, el sistema de percepció que tingui haurà detectat alguna cosa que sembli interessant no sé on, doncs dirigir-se cap allà evitant possibles obstacles i a més fer tots els experimentació científica, les tasques que estigui encomanat o programat per fer, no? Com es fan ara, com els robots de Mars que fan anàlisis geològics, no? Per exemple. Doncs clar, aquí o passem per una intel·ligència artificial en el futur que tingui aquestes capacitats i que sigui suficientment robusta, o això no serà possible, òbviament. Però jo tinc l'esperança que sí que serà així. Jo tinc l'esperança que sí que serà així. No, jo penso que també, allà un termini o un plaç llarg. Ell també diu, ell està comptant en plaços molt, molt llargs. Molt llargs, què vol dir això? Són dècades, no una dècada, dècades en plural. Sí, tenir una autonomia d'aquest nivell en un dispositiu i que sigui robust, això és... Però sí, jo no hi seré, però es farà, jo no ho veuré, molt possiblement, però alguns sí que ho veuran. Jo parteixo de la base que qualsevol cosa que pot fer un cervell humà també pot fer un cervell artificial. Perquè no hi ha cap llei física que ho impedeixi. És qüestió només de temps. A vegades qüestions ètiques sí que poden... També. L'ètica és un altre problema que depèn de molts factors. Segur que heu vist aquesta pel·lícula? Vosaltres dos segur que sí, i més d'una vegada. La gent del públic, si està aquí, jo crec que li interessa el tema i també haurà vist 2001, una odissea a l'espai, o haurà llegit el llibre, no?, que ve d'una novel·la. Aquí, el HAL és un sistema d'intel·ligència que assisteix als astronautes, i després veurem un fragment, i no és cap spoiler, però no sé si l'assisteix del tot. Clar, això són les dècades, que deies? Ui tant, estem a dècades. La intel·ligència perquè això era el 2001, era el 2001 i estem al 2019. Es van quedar curts, no? Suposo, calculant-ho. Ui tant, curtíssims. Doncs, si us sembla, veiem un moment aquest fragment de la pel·lícula. I can't do that, Dave. Sorry, I can't do that. I think you know what the problem is just as well as I do. What are you talking about?
This mission is too important for me to allow you to jeopardize it. I don't know what you're talking about, Hal. I know that you in fact were planning to disconnect me, Sí, and I'm afraid that's something I cannot planteja un allow. tema molt interessant. Clar, aquí hi ha un problema a bord, l'astronauta, el David, li demana ajuda al HAL i el HAL li diu que no. Bueno, sí, perquè això planteja un problema molt interessant, no ja a l'intel·ligència artificial a l'espai, sinó en general. L'intel·ligència artificial també a la Terra, no? I és que un sistema d'intel·ligència artificial, si se'l programa o se li dona un objectiu, farà el que sigui per assolir aquest objectiu. Farà el que faci falta per assolir aquest objectiu. No? Clar, llavors, HAL, quin és un dels objectius importants que té? Ell ha de dur a terme amb èxit la missió. Van cap a Júpiter, per cert, no? Ell se'n dona compte i diu jo per baix, no se'n dona compte que el comportament, l'actitud, la desconfiança que s'ha generat i les accions dels astronautes posen en perill que ell assoleixi l'objectiu de conduir la nau espacial fins a Júpiter. I llavors què fa? Bueno, doncs fa una sèrie d'accions encaminades a, malgrat tot, assolir aquest objectiu, costi el que costi. No hi ha cap consideració ètica ni res, no? És com l'acudit, el semi-acudit, que no és un acudit però que no és tan acudit de vegades quan analitzes, no? Del que se'n va, té un robot super sofisticat a casa seva, al matí se'n va a treballar i li diuen al robot quan torni aquest vespre a casa vull un sopar ric en proteïnes, i se'n va i torna al vespre a casa una olor de menjar doncs magnífica, ostres, allà preparada la taula, i comença, s'asseu i, ostres, ha desaparegut el gat, vale? És a dir, fa el que sigui per complir la comanda, l'ordre que li ha donat el seu amo, diguem, l'ésser humà, no? Però com que no té valors alineats amb els valors humans, ni molt menys, doncs el valor nutritiu del gat no sap que és molt menys important que el valor sentimental o emocional d'aquest gat que pot tenir per aquesta persona, no? Per tant, bueno, és un animal que és ric en proteïnes, o sigui, és prou intel·ligent per saber totes aquestes coses i doncs, cuina el gat, no? Però això és el mateix, bueno, el mateix, ve a ser el mateix, perquè HAL fa el que sigui per assolir l'objectiu i passa per sobre del que sigui de tots els obstacles que li puguin impedir arribar al seu objectiu. I això és el que passa amb la pel·lícula, amb HAL, no? Tot s'ha de dir també que actua en defensa pròpia, Per què? Perquè se n'entera llegint els llavis de que el volen desconnectar. Clar, desconnectar amb un nivell, en un ordinador d'aquest nivell d'intel·ligència, que suposa que té consciència de si mateix i per tant vol preservar la vida entre cometes, vol preservar el seu funcionament, la seva existència, i a més, esclar, si et mores no pots acomplir l'objectiu que tens. Però, òbviament, només pel fet que ha d'assolir l'objectiu que li han encomanat, farà el que sigui també per no morir-se, no? Perquè no el desconnectin. I perquè no el desconnectin és quan comença a carregar-se els astronautes. Per tant, en cas d'un judici a HAL, d'acord, el podrien condemnar, però hi hauria segurament una rebaixa de la condena per defensa pròpia. De totes maneres, aquest comportament no està tan lluny del comportament humà. És a dir, si a l'hora de prendre una decisió tu tens en compte una sèrie de factors, has de maximitzar o minimitzar beneficis, i a la que tu allà hi poses un valor absolut, ja ho han vist de fer punyetes. Hi ha moltes persones que són així també. És així, exacte. Però afortunadament tenim en compte altres coses, no? En principi. Alguns sí, altres no. Alguns sí, alguns no, d'acord. A l'inici dèieu que a l'espai s'hi va amb tecnologia molt robusta. Suposo que passa el mateix amb la intel·ligència artificial, no? O te'n vas amb un sistema molt robust o et surt un HAL i et quedes allà penjat. Bueno, HAL és superrobust, representa que és ficció. Clar, però no sé si ho podem controlar tot, no? Però se suposa que és un ordinador superrobust, amb capacitat d'autodiagnòstic, de fer diagnòstic predictiva amb molta antelació. HAL podia detectar que d'aquí mitja hora, d'aquí una hora, fallaria un component de la nau. Estava constantment monitoritzant tot. O sigui que és una robustesa, i en cas de que falli la robustesa tenia la capacitat d'autoreparació. El qual és extraordinari. O sigui, la intel·ligència artificial de HAL és... Bueno, mare de Déu, estem a anys llum
Anys llum, mai més ben dit en un col·loqui de l'espai. Anys llum d'arribar-hi. No sé si per això hi faltaria, no?, que també és una de les arestes d'avui, no?, d'aquesta conversa, tota la dimensió ètica i filosòfica que porten implícites les tecnologies d'intel·ligència artificial, fins i tot la pròpia exploració espacial, no? És a dir, són camps on l'ètica i la filosofia són molt necessaris. Sí, a veure, és que l'ètica és un tema, diguem-ne, que està absolutament lligat a totes les activitats que fem. Jo el problema, i perdoneu que sigui una mica cínic, el problema és que sovint l'ètica la fem servir com un xiclet, que l'estirem una mica per justificar els nostres interessos. I veiem, apliquem massa fàcilment la llei de l'embut, que consisteix en ample per mi i estret pels demés. I aquest és el problema que li veig. I adaptem molt l'ètica, desgraciadament, en els nostres interessos. Potser l'avantatge que tenim és que aquests canvis són lents i més o menys es pot anar fent, perquè si fóssim molt bruscs podria ser un desastre, això. Hi ha una altra pel·lícula... Digues, Ramon. No, res, seguim. Epa, que m'he passat aquesta aquí, Blade Runner, que a més, no, preparant la conversa, Aquest mes. el Ramon va dir, aquest mes... És el mes Blade Runner. És el mes Blade Runner, no? Novembre del 2019. Los Angeles, novembre de 2019. Passa durant el mes de novembre del 2019. I en aquesta pel·lícula, no, el que veiem és, bueno, hi ha la idea aquesta dels replicants, no, aquests humans artificials, bueno, no sé com descriure'ls, que fan feines perilloses, no, els enviem a l'espai. Són esclaus d'alguna manera, sí. Exacte. Treballadors, esclaus, sí. D'això encara estem... Bueno, no sé si hi hem d'arribar, no? Sí. Bueno, si fem la llei de l'embut potser sí que hi podem arribar, no? És molt diferent, És molt diferent de lo que és la robòtica tal com l'entenem nosaltres en el món de la intel·ligència artificial i la robòtica intel·ligent, perquè els replicants és enginyeria genètica, són de carn i os, tenen el seu codi genètic, tenen les seves cèl·lules, les seves neurones, són indistingibles dels humans. Només hi ha aquell test de Voight-Kampff que surt a la pel·lícula més d'una vegada que detecta empatia, i si detecta que tenen empatia, si detecta que no tenen empatia, llavors representa que són replicants i així els cacen, no? Perquè a part del test d'empatia no hi ha altra manera, ni test de Turing, ni res serviria per diferenciar un replicant d'un altre ésser de carn i os, diguem-ne, nascut del ventre d'una mare, perquè la diferència és haver nascut del ventre de la mare o haver estat construït genèticament d'adult, directament d'adult, i per això els implanten records, perquè tinguin, des del punt de vista psicològic, no tinguin problemes terribles, perquè un adult sense cap record deu crear aquí unes, no sé, m'imagino, unes contradiccions brutals, no? I per això els implanten records. Però sí, vull dir que és una tecnologia que no té res a veure amb la tecnologia amb la qual actualment fem robòtica i intel·ligència artificial, la tecnologia que representa ja en els replicants aquests que són de carn i os, no? Però bueno, planteja qüestions perfectament vàlides pel que fa a això, aspectes ètics. Fins a quin punt éssers que són conscients, encara que no tinguin empatia, els representa, però compte que aquells 4 que surten a la pel·lícula, que el Descartes els ha d'anar eliminant perquè són rebels, perquè són rebels, perquè no volen morir al cap de 4 anys, estan programats per morir al cap de 4 anys. I per què no? Per què els hi fa por morir? Home, no t'hauria de fer por morir, no? Representa que estaven dissenyats genèticament perquè no es plantegessin qüestions ni sentimentals, ni emocionals, ni res. En canvi, desenvolupen. Alguns no saben ben bé per què, la pel·lícula no s'aclara ni molt menys, queda suspens això, del per què han desenvolupat emocions i típicament humanes, no? Per tant, la pregunta és, èticament parlant, si una cosa, encara que sigui artificial, perquè no deixa de ser artificial encara sigui de carn i os, que han estat creats artificialment, no han nascut naturalment. Si una cosa, per molt que sigui artificial, si té consciència, si és realment, té aquestes quàlies, totes aquestes coses, tenim dret a desconnectar-los si són un robot, o tenim dret en aquest cas de programar-los perquè quedin així tiesos al cap de 4 anys.
És una pregunta que té la seva importància, Sí, no, efectivament, vull dir, és claríssim un cas on s'humanitzen i que estigui fet de carn i ossos o estiguin fets de silici, per entendre'ns, és irrellevant en el fons. El problema és que s'humanitzen. Bueno, sí, perquè també quan veiem com més s'assembla com més antropomòrfic, per exemple, és un robot, amb més facilitat projectem doncs, emocions, sentiments, empatia, etc. No? Però això som nosaltres. Clar, si a més el veiem que és de carn i os com nosaltres, i el toques, i té cabell, i té carn, i té pell, ostres, llavors, òbviament, som nosaltres, sí, els que... Però el problema és, tal com has dit, és que aquests tenen empatia. Bueno, se suposa que no, però alguns la desenvolupen. Alguns la desenvolupen, per tant, d'alguna manera s'humanitzen. Bueno, s'humanitzen. De fet, el Roy Batty, al final de la pel·lícula, aquest final tan estupend que té Blade Runner, que salva la vida en el Harrison Ford, en el Deckard, en el Blade Runner, està demostrant molta més humanitat que els humans. O sigui, aquesta pel·lícula el que posa, la pregunta que molt filosòficament parlant que fa molt bona és, posa en qüestió què és ser humà. És la gran pregunta darrere de Blade Runner. Estupenda. Tornem a la Terra o a l'espai per parlar de... Recuperem, intel·ligència artificial i exploració, que és el tema que ens ocupa avui, i el Ramon va portar aquesta imatge que recull una miqueta tot el que s'està fent, tot el que es podrà fer, gràcies a aquesta conjunció entre els dos mons. Abans, de fet, el Jordi apuntava l'ús de la intel·ligència artificial per fer mineria, per extreure recursos d'altres planetes... Sí, tot això serà bàsic. És una mica també el que ha passat, recordant-lo del Blade Runner. Els replicants es fan servir per situacions perilloses, igual que els robots, sistemes, diguem-ne, mecànics, diguem-ne com vulguem, tot en situacions perilloses. I això, per tant, en aquestes situacions... Aquests robonautes que posa aquí, que serien robots, els robonautes es diferencien d'altres possibles robots, que em sembla que en tens un vídeo després d'un altre robot, en què són antropomòrfics. Per què? Home, perquè, per exemple, l'Estació Espacial Internacional o les naus espacials estan dissenyades perquè dins hi hagi tripulació, els que han d'estar tripulats, tripulació humana. Llavors tenim unes característiques físiques i el que has de fer no es tracta de redissenyar i readaptar tot perquè posaràs alguna que no és antropomòrfic. Llavors val més fer alguna antropomòrfic i així ja no has de canviar res perquè ja s'adaptaran a aquest entorn bé. Doncs hi ha una de les aplicacions que es parla futures del robonauta és quan els astronautes actualment han de sortir de la nau per fer una reparació, no s'ha desplegat uns panells solars i llavors han de sortir, coses que hem vist tots a les pel·lícules, no? Doncs clar, la sortida de la nau se sap que és molt perillós, és crític per a una persona. Bueno, està parlant que qui sortirà de la nau a fer el que calgui, la tasca que calgui, serà un robonauta. Ja no haurà de sortir mai un ésser humà al dia, perquè, clar, hi haurà tripulacions mixtes, òbviament. De fet, ja n'hi ha alguna, no? Hi ha algun intent, ja. Si ho portes a l'extrem, els que no sortiran de la Terra serem nosaltres. I els que sortiran seran els robonautes. No, és que és així. Sí, a llarg termini, sí. Per això la planificació de missions, el manteniment d'avaries o refueling, o sigui, tornar a carregar quan el combustible, l'aterratge autònom, la construcció d'estructures d'una base lunar potser en el futur serà construïda per robots o combinant-lo amb impressió 3D, molt probablement, perquè la dexteritat d'un robot està molt limitada i ara estan tirant més aviat cap a aquest projecte, aquell concurs que es deia el Mars o alguna cosa així, del Mars Habitat, que hi ha fins i tot un concurs, es presenten idees i moltes idees van a impressió 3D per construir els habitacles, no? I, navegació, recol·lecció de dades, tot això, aquí, al darrere de tot això, i aquí hi ha unes quantes aquí de coses, tot té a veure amb intel·ligència artificial. La majoria d'aquestes coses sense intel·ligència artificial no es podran fer, bàsicament. Sí. Una cosa clau que deies, per exemple, és la construcció ja directament a l'espai, no? I suposo que això allibera que el coet que llancem sigui més lleuger o com es lleuger una cosa o una altra? Nosaltres, afortunadament, vivim amb el que en diguem un pou de gravetat.
És a dir, l'atracció gravitatòria de la Terra és molt potent i això ens permet retenir l'atmosfera. Per exemple, Mart no l'ha pogut retenir. Clar, llavors, vivíem en un lloc molt segur, però esclar, al mateix temps això vol dir que costa molt sortir-ne. La quantitat d'energia que necessitem per sortir és molt gran. Els costos són molt grans. Per tant, precisament per això és interessant anar a la Lluna, perquè després una vegada allà tu pots posar en marxa tot un sistema de producció a la llarga que construir les naus a la Lluna. Exacte. Perquè allà tenen 6 vegades menys de gravetat. Exacte, vull dir, és d'això. O també ensamblar, vull dir, pujar peces petites i ensamblar-ho en òrbita amb una estació al voltant de la Terra, no? Vull dir, és la manera pràctica de poder-ho fer. I és sort que tenim aquesta gravetat tan agradable. Però llavors també hi ha, no, el que comentàvem, no, el valor emocional també de que sigui un dels nostres el que vagi a Mart o a la Lluna o on sigui. Sí, no, això és especialment important. Per exemple, dins la cultura americana, que és una cultura pionera recent, doncs clar, vull dir, de l'exploració, vull dir, això fa que el contribuent pagui a gust els seus impostos. Això deia abans al principi que del que ens interessa d'un astronauta, a part de les seves mans i el seu cervell, és l'èpica que genera, perquè és la manera de convèncer el contribuent. Si no, pot haver-hi altres coses, almenys aparentment a curt termini, que són més, diguem-ne, més llamineres, per entendre's, on gastar els recursos que disposem, perquè a més això és caríssim. Vull dir, ara, per exemple, estava mirant les xifres. Han encarregat a la Lockheed 3 càpsules per anar a la Lluna i costen 1.000 milions de dòlars cada una. 1.000 milions de dòlars cada una. Vull dir que aviat està dit. I esclar, vull dir, són quantitats absolutament enormes i que de fet s'haurien de fer a escala planetària en lloc de per blocs de nacions i competint nacionalísticament. Abans d'obrir les preguntes al públic, posem un moment aquest vídeo que feies esment, Ramon, és d'Euronews, i aquí veiem el Simon, que és aquesta pilota amb cara, que és un robot amb intel·ligència artificial que se'n va anar a l'Estació Espacial Internacional amb 3 astronautes fa un any, no? I aquí veiem com interactuen tots dos, però li falta la part humana, no? S'enfaden perquè crec que vol que li posi la seva música preferida o que deixi de posar música i l'altre no l'entén perquè no té la capacitat d'abstracció, no? O metafòrica que té un ésser humà. Això és tecnologia d'avui dia, vull dir, clar, la capacitat de comprensió del llenguatge, de la semàntica, comprensió profunda del llenguatge i dialogar d'una manera natural com dialogaries amb una altra persona, no. Clar, i això és una pilota. No sé si seria o complicaria molt la història afegir-li un braç que pogués manipular o que... No, bueno, el Robonaut 1 i Robonaut 2 són 2 robots de la NASA que un d'ells també ha estat a l'Estació Espacial Internacional i aquest no camina sobre potes. A més, allà amb falta de gravetat, òbviament tampoc és indispensable ni molt menys, no?, per traslladar-se d'un lloc a l'altre de la nau. Però sí, el que té és el tors i les dos braços i 2 mans antropomòrfiques per donar-li un mínim de dexterity, no?, de destresa, i aquest sí que pot fer coses, no?, i potser li dona una eina a un astronauta. Són experiments per fer com ajudants, no? O també els hi recorden, no sé, els passos que han de fer per fer alguna cosa dins de la nau, alguna operació, i així ja no t'ho has de memoritzar, no? Tots hem vist també les pel·lícules de vegades, sobretot quan alguna cosa va malament, corrents a mirar, tenen uns llibres i unes coses, o consulten un ordinador per veure què han de fer, no? O quina seqüència de botons han d'apretar per resoldre no sé quin problema. Això s'ha vist en pel·lícules. Bueno, òbviament aquí estaria tot memoritzat perfectament per aquests assistents robòtics i ho farien. Ni tan sols t'haurien de dir-te tu fes això i allò, sinó que podien fer ells directament la seqüència per resoldre una avaria, per resoldre un problema, jo què sé, per desplegar algú que no s'ha desplegat, en fi, 1000 coses, no? Sí. No sé si des del públic hi ha alguna pregunta, algú que tingui algun dubte relacionat amb l'exploració espacial, intel·ligència artificial, tot el debat ètic que hi ha al voltant d'aquesta
qüestió, aprofiteu per preguntar al Jordi Zer o al Ramon López de Màntares. Aquí, mira, aquí hi ha mans en aquest costat. Endavant. Hola. Funciona? Sí? Hola. Sí, funciona. El que volia preguntar en referent al que parlàveu al principi, que s'està obrint el mercat de l'espai i que estan començant a entrar empreses que volen investigar, volen treballar a l'espai. Llavors el que volia preguntar relacionat amb això i la part de l'ètica que també parlau, si les empreses moltes vegades ja a la terra mateix es salten la part de les lleis i de l'ètica, quines passes o quins mecanismes es poden establir perquè un cop saltin a l'espai i estiguin a dies de comunicació o anys, puguem assegurar que el seu comportament sigui correcte. És a dir, fa de mal contestar, jo suposo que són les mateixes tècniques, els mateixos controls aquí, en el fons. No sé si l'espai té legislació particular. Sí. Sé que jo hi havia llegit alguna cosa que hi havia aspectes particulars dins l'espai, no? Hi havia alguna relacionat, em sona, potser vaig errat, alguna relacionat amb l'ús o no de l'energia nuclear a l'espai. Per exemple, sembla que hi havia algun tipus de restricció. Però, en canvi, curiosament, el Curiosity funciona no amb energia solar, sinó amb energia nuclear, perquè és un isòtop del plutoni, que és el que genera l'energia pel Curiosity, pel robot Curiosity. Per tant, hi ha energia nuclear almenys en un robot a Mars. Jo no sé si és que aquesta legislació l'han canviat, l'han adaptat, i no estic al cas de la legislació pel que fa als temes de l'espai. Però, com deia també en Jordi, home, hi ha coses que les mateixes normes o regles que tenim aquí s'haurien de tenir en compte també a l'espai, no? Quan implica persones i això. Hi ha acords internacionals, per exemple, similars al que hi ha per l'Antàrtida. Per exemple, la Lluna no pot ser propietat de cap estat. I això planteja problemes perquè, per exemple, han aparegut una colla d'empreses que el que estan intentant és explotar els recursos miners. Llavors, d'alguna manera, s'estan apropiant d'allò. Però quan això sigui possible, ja trobaran la manera de treure'n el benefici que quedarà. I aquí pau i després glòria. Vull dir que això jo crec que és inevitable, vull dir, forma part de la nostra naturalesa. Vull dir, tot dependrà de la capacitat que tinguem de controlar. Si no tenim cap capacitat de controlar, doncs potser es convertirà això en una espècie de Carib a l'època dels filibusters, que és el que veiem a la Guerra de les Galàxies. Són coses que depèn del control que es pugui tenir. Hi ha una pregunta allà i després anem aquí. Bé, bàsicament, si l'exploració espacial és intentar descobrir nou coneixement, fer nova ciència, per tant, entenc jo, buscar anomalies, em preguntava com es podria preparar una màquina, un robot, davant de situacions en les que no estem preparats o no podem arribar a concebre, no? No sé si m'explico. Bueno, sí, això són... Sí, això... No sé si he entès del tot, però a veure, amb la tecnologia actual almenys, quan entrenes un sistema d'intel·ligència artificial, i estic parlant ara en el context d'un sistema que aprengui, perquè és que si sortim del context de l'aprenentatge acabem aviat, vull dir, tot això passa... Bueno, aquesta és la imatge, però bueno, aquella imatge passa... No, és igual, no cal, igual. No, l'última, sí, aquesta. Passa per sempre capacitat d'aprenentatge i adaptació i tal. Però esclar, com ho entrenes? Ho entrenes... Si necessites exemples d'entrenament, aquella cosa completament inesperada, una anomalia, alguna que es pot trobar, no és impossible haver-ho previst. Vaja, hauries de ser cognoscent, no? O sigui, saber els dissenyadors, que això és impossible, no? Per tant, és inevitable que aquestes intel·ligències artificials, per molt sofisticades que siguin, es trobaran
en situacions anòmales que no hi haurà manera de... No sé com ho faran per respondre a algo completament inesperat, anòmal, no? Això és un problema que en l'intel·ligència artificial no tenim la més mínima. També ens passa a nosaltres, els éssers humans no sempre tenim una resposta davant d'una situació absolutament inesperada de la qual no hem tingut la més mínima experiència. Compte amb això, no és que siguem aquí capaços de qualsevol cosa, però en el cas de les màquines encara més aquesta situació, no? I si l'anomalia té a veure amb coneixement científic que ajudin a descobrir el que en diuen, de fet aquí parla en un lloc knowledge discovery, no? El knowledge discovery passaria precisament, perquè hi ha una àrea de la intel·ligència artificial que es diu així precisament, no? De veure o trobar algun tipus de cosa que sigui interessant allà on els éssers humans no ho han pogut veure, algun tipus de patró que apareix en algun lloc, no ho sé. Abans parlàvem amb l'Ignasi Ribas, que està aquí, que és un gran expert, que és famós perquè va descobrir un exoplaneta, doncs que hi ha una manera de detectar exoplanetes, i això sí que seria un avenç de knowledge discovery amb la intel·ligència artificial, no? Ignasi, del que anem els DIPs. Els DIPs són petites variacions de la intensitat de llum d'una estrella, i aquesta estrella pot tenir un planeta al voltant seu, i el DIP, si el DIP és periòdic, és a dir, que potser cada 8 mesos, per dir alguna cosa, perquè no sabem la trajectòria de l'òrbita, el que tarda, perquè pot ser enorme, o anys, o dies, o el que sigui, no? Si cada un cert període de temps aquesta molt petita, menys d'un 1% de variació de la llum que percebem des d'aquí, degut a que ha passat pel davant aquest planeta, això és una de les maneres que no sé si es fan servir o que es pensen fer servir o que possiblement són factibles de fer servir per suggerir que allò pot ser un exoplaneta, no? Un planeta. Potser la intel·ligència artificial pot analitzar aquest tipus d'informació, aquest tipus de dada que això genera, i potser detectar un patró en aquests dips, en aquestes trajectòries periòdiques que potser l'humà, amb els seus instruments, fins i tot amb els seus instruments, no només amb l'ull, els seus instruments de mesura, potser no capta, no? Ignasi, he dit alguna bestiesa? Ho has clavat. Es fan servir tècniques de deep learning, tècniques de decision trees, tot això està ja en plena erupció. I descobrir nous exoplanetes seria descobrir, podríem dir que és coneixement nou, no? Passaria per la intel·ligència artificial. Encara són entrenats en patrons coneguts, i em sembla que el Carles volia dir el desconegut, diguem-ho així, no? Allò que és desconegut encara no sabem ben bé com trobar-ho. Que cridi l'atenció alguna cosa desconeguda i que llavors facis una hipòtesi i verifiquis aquesta hipòtesi. Tot aquest procés de decisió, dic, ostres, això, mira, suggereix que això podria ser això. Ara planificaré una sèrie d'experiments o d'accions per verificar-ho. Que una intel·ligència artificial faci això que acabo de descriure jo, no te digo nada, Aquí hi ha una pregunta i després anem allà. Bé, és en relació al que has comentat abans quan la pel·lícula Blade Runner, no? I l'aspecte ètic de si els humans tenim dret a desconnectar, no? Tu li has dit cosa, no? Era una persona robòtica o com se li vulgui dir, no? Un android, el que sigui. I encara estem molt lluny també de tot això, no? Però la pregunta era des de la investigació, si els científics us esteu plantejant donar-li voltes ja a aquest possible debat que sí o sí s'haurà de tenir en algun moment, perquè si estem pensant d'enviar robots autònoms a l'espai, hauran de resoldre situacions que passaran també per dir et desconnecto, no? Que serveixis només per això o per allò. S'està pensant o encara és massa d'hora i massa aviat Hi ha poca cosa. L'aspecte aquest concret del dret o no de la desconnexió, ara la discussió a nivell ètic de la intel·ligència artificial està a un nivell bastant més diferent d'aquest, més, no sé com dir-li, més pedestre, potser no en aquest aspecte concret de dret o no a desconnectar.
De fet, el que s'hauria d'intentar és evitar arribar a aquesta situació on s'hagi de plantejar la desconnexió o no de la màquina i assegurar-se que tindrà entre cometes un comportament alineat amb els valors i ètica. Hi ha el Stuart Russell a Berkeley que sí que treballa en temes sobre la incertesa dels objectius que resoldrien part del problema que deia jo de cuinar el gat, de l'objectiu. Se diu els objectius que se'ls dona a l'intel·ligència artificial no haurien de ser segurs i deterministes i que els hagin de considerar com a fer passi el que passi, sinó que han de venir sempre associats per un dubte. O sigui que la màquina tingui sempre acompanyat d'aquell objectiu, d'aquella cosa que se li diu de fer, que sempre ho associï amb sí però, saps? Un dubte, vale, ho faré però potser no costi el que costi, sinó sempre que sigui compatible amb aspectes de comportament ètic. Ell va per aquí i ell diu que en aquest cas el botó de desconnexió, diu ell, no seria necessari. No ho sé. L'exemple del gat és també a la pel·lícula Frank el robot, no? La pel·lícula aquesta... Sí, Frank el robot, Frank el robot, o alguna cosa així. Que també és molt semblant a l'exemple aquest que has posat del gat, no? I que ell tenia uns objectius i és capaç de robar i tot per complir l'objectiu que l'han programat, que és fer companyia a aquell home gran, no? Exacte. En aquesta pel·lícula també hi ha exemples bons d'això, que el robot farà el que sigui per assolir l'objectiu. Sí, Jordi, Ramón, en la exposición cuántica que se hizo aquí hace unos meses, había unas fotos de las primeras cámaras de niebla. ¿Cámaras de? Cámaras de niebla. Las cámaras donde se ionizan los átomos y ahí se buscaban precisamente nuevas partículas y tal, en cierto sentido muy parecido a lo de buscar nuevos exoplanetas, ¿no? Entonces me acuerdo que allí en las fotos que había un vídeo también, salían unas mujeres que eran como las que rastreaban las fotos de la cámara de niebla de cara buscando lo que serían nuevas partículas elementales y tal. Yo pensé que esto se podía automatizar. ¿Esto tenéis alguna, igual que en el caso de la búsqueda en fotos espaciales de exoplanetas, hay alguna... ¿Te suena algo de esto? Sí, no, això ha sigut una cosa que ha passat diverses vegades. Per exemple, quan es va fer la primera classificació d'estrelles a Harvard, hi havia el Pickering, que era el catedràtic, per entendre's així, i estava envoltat d'una vintena de senyores que eren les que feien els càlculs. I això era conegut com l'harem del Pickering, que era clarament una situació absolutament discriminatòria. A l'època preordinadors dels primers llançaments de l'espai hi havia també senyores matemàtiques especialitzades en càlcul, que això va sortir i la seva feina era senzillament calcular. Eren gent que calculava molt bé i feien la feina molt ben feta, i també és un altre cas clar de discriminació, i això de buscar aquestes fotografies també ve ser el mateix. Treballs mecànics mal pagats que faci gent que no protesta gaire. Però bueno, això és una constant, no? El que passa que si no saps el que busques, perquè el que deia en Carles darrere teu, l'anomalia aquesta, si no saps el que busques, com saps si ho has trobat? Per exemple, la serendipity, que és ben coneguda, i que en casos de serendipity la penicil·lina es veu que Fleming la va trobar com el remei de la penicil·lina gràcies a un fenomen de serendipity, va passar alguna cosa completament inesperat que no responia al seu pla d'experimentació que estava fent amb uns fongs de no sé què, no me'n recordo gaire, no? Com és la història concreta. Però clar, òbviament ell era suficientment expert en la seva tasca i no se li va escapar aquesta anomalia
va dir, ostres, aquí hi ha alguna cosa. Aquí hi ha alguna cosa important. I llavors, clar, ja va seguir treballant, ja guiat per alguna cosa, ja guiat pel fet que allò havia estat important i a veure, i va trobar, va descobrir la penicil·lina, no? O sigui que, però esclar, això, pensar a aquest nivell amb màquines, a mi, la veritat, se'm fa absolutament gairebé impossible. Impossible. Però de totes maneres, ara, en el cas de l'astronomia, els nous sistemes, els nous telescopis, ens estan inundant de quantitats absolutament enormes de dades. I estem parlant de centenars de milions de dades. I clar, l'única manera que tenim de buscar allà és a través de tècniques d'intel·ligència artificial o deep learning, que sé com ho diu, l'aprenentatge profund a base de comparar amb models, però també s'estan generant continuament quantitats. I cada dia 150 terabytes diaris. Sí. La NASA, 150 terabytes cada dia. Hi ha més preguntes al públic? Ens han escapat moltes coses que per la impossibilitat gairebé d'analitzar en temps real ràpidament totes aquestes dades. Per això, de fet, una de les coses importants, perdona, una de les coses importants que hi ha és que aquestes bases de dades són accessibles a tothom. De manera que els pot anar buscant a mesura que van millorant les tècniques, a mesura que realment tenen les idees. I realment és un tresor, això, com a unitat. Més enllà d'aquesta idea de l'exploració com a nova ciència i descobriments i tal, els darrers anys sí que s'ha plantejat gairebé com una necessitat de vegades es parla d'aquest projecte de Mart com a segona residència o en el sentit de residència alternativa per com està el planeta i tal, i no sé fins a quin punt avança l'exploració més lenta que de la destrucció planetària, no? I no sé si és a dir, quin termini estem parlant, o si realment és una alternativa viable o això... Un dels grans problemes que tenim en aquests moments, abans he mencionat que la Terra és un planeta confortable. I hem de pensar que probablement... De moment. Hem de pensar que probablement, d'entrada, el sistema solar probablement és un migrant. És a dir, el sistema solar probablement es va formar, s'està discutint, hi ha diverses teories, però la que està més acceptada és que es va formar mig camí entre l'estel·lar i el Sol. I va migrar d'allà fins cap aquí, on s'està molt més tranquil. L'eix de rotació de la Terra, si no tinguéssim la Lluna al costat, estaria oscil·lant contínuament, amb uns canvis climàtics terribles, i la Lluna ens estabilitza. Però la Lluna es va formar gràcies a una col·lisió, és a dir, una cosa absolutament casual. Per tant, pensar que podem trobar altres llocs que siguin gaire confortables no està tan clar. Pensar que Mart és el salvavides, potser si n'hi ha cap remei, però Mart té una gravetat més baixa, té una mostra que la podríem reconstruir, però no té cap magnètic. I, de fet, en diferents programes de terraformació, un dels corolaris és que hauríem de modificar genèticament a les persones perquè poguessin sobreviure. Estem retornant en els límits d'aquests ètics. No estem parlant d'una eugenèsi, estem parlant senzillament d'una modificació de la mateixa manera que si un té la pell més clara o més fosca pot aguantar més bé la radiació solar, etc. Estem parlant d'aquestes coses. Però això ha de sortir de la... Per tant, el que sí que hem de fer, i sobretot ja us veu molt clar, és quan mirem des de la Lluna, mirem la Terra, veiem aquesta bola, o sobretot quan pugem a dalt del Voyager i mirem la Terra, que és una espècie de boleta blava allà, doncs que m'ha fet cuidar. Aquesta és la veritable taula, la veritable salvavides. És a dir, els que els agrada navegar diuen que el barco no s'ha d'abandonar mai fins a l'últim moment, perquè sempre és més segur que no pas la llanxa salvavides. Bueno, com diu Ray Runner, una part de la humanitat, els que s'ho poden permetre i han passat també unes proves relacionades amb el seu estat de salut, estan vivint en colònies en un altre planeta perquè ja a Terra se la torrenta que ens l'hem carregat. Afortunadament això ho trobem és a cara, no? No ho hem dit abans. Bé, afortunadament no és el cas, no? Perquè si no ja estarien
en pujar així de contínuament i no sortiria mai el sol, com veiem en la pel·lícula, no? Però, clar, només els que s'han pogut permetre econòmicament o per altres motius, el que sigui, per contactes, pel que sigui, viuen allà i tenen els replicants d'esclaus i de treballadors. Però els desgraciats que fan la terra no passen molt malament. I jo penso, això soc una mica pessimista, em temo que ens carregarem el planeta abans que tinguem la solució d'escapar cap a una colònia no sé on. No val la pena ni pensar en la possibilitat d'instal·lar-nos en colònies a altres planetes. El meu host, a més, no vegi. De fet, un dels problemes que hi ha clàssics, que és el problema de la paradoxa fèrtil, que és si hi ha vida en altres planetes i vida intel·ligent, segurament, com un fa els càlculs. La gran incògnita és el temps que dura una civilització tecnològica. Si una civilització tecnològica dura 1 milió d'anys i nosaltres, si comptem a partir del neolític, doncs en portem molt poquets i ja veieu on estem. Si hi ha 1 milió d'anys, la probabilitat de que civilitzacions a la galàxia coincideixin amb el temps i amb l'espai és pràcticament nul. És a dir, hauríem de tenir períodes de temps molt superiors, hauríem de ser capaços de resistir molt temps per poder arribar a pensar que hi ha un nombre relativament abundant de civilitzacions tècniques que des de la galàxia. No dic intel·ligents, dic tècniques. Una altra cosa és pensar en termes d'éssers humans concrets, el dia per Ignasi que parlava parlar en termes de la humanitat en ella mateixa. Llavors ja no hem de pensar en períodes de la nostra vida, del que vivim les persones, o fins i tot altres fills, sinó que pensar, ja podem pensar en futurs molt més allunyats. Llavors sí que potser té una mica més de sentit, pensar en termes d'humanitat i no pas en termes d'ésser humà concret. Llavors sí que colonitzar altres llocs, altres planetes pot tenir sentit fins i tot, o anar més enllà del sistema solar o on sigui, amb l'exploració exterior. Hi ha una altra qüestió aquí. Sí, aquestes dues pel·lícules estan molt bé per encendre el debat i tal. A mi sempre el que m'ha fallat de les pel·lícules aquestes és que trobo que se salta la torera un dels principis que podem ser més clau com si fos sistema d'intel·ligència artificial, que és primer no fer mal als humans, després obeir els humans que donen ordres i l'últim que de tota la presa de decisions aquesta hauria de ser les primeres regles que sigui el sistema, no? De l'Asimov. Exacte, no? Llavors, jo suposo que no sé quin punt el sistema d'intel·ligència artificial que avui dia es fan servir o que diguéssim que treballen amb humans, que no és com la màquina vagi sola, sinó que interactuen amb humans, entenc que ho deuen tenir compte. No, en el cas de les lleis de la robòtica de l'Asimov, d'entrada hi ha per mi, que potser estic equivocat, hi ha una manca fonamental, que és que es basa en dir has d'obeir els homes, o la humanitat. El problema és com ho defineixes. Precisament, negant la condició humana, hem justificat l'esclavitud, hem justificat l'Holocaust, hem justificat l'extermini, etc. Aquest és el problema. En el cas del gat, obeeix, i aquest és el problema, és a dir, les lleis d'Asimov precisament no valen per això, perquè la primera ja no obeir, bueno, sí, ja obeeix el que cuina el gat, i l'altre no obeeix el que van dissenyar els seus dissenyadors que van programar per dur a terme la missió. No n'hi ha prou. No sé si hi ha alguna pregunta més entre el públic aquí davant la primera fila i si algú vol preguntar alguna cosa més que aprofiti perquè ens acostem al final. Jo volia preguntar que respecte a la intel·ligència artificial posada a l'espai, doncs això, en algunes missions, què creieu que seria més important? Fer-la més, o sigui, intel·ligència artificial més en software, com seria el cas del HAL, o més en hardware, diguéssim, com en el cas d'Interstellar, que és aquells robots que es mouen o que ajuden més manualment.
hi haurà coses que es podran i serà convenient fer-les amb hardware en lloc d'un software, això no hi ha dubte. Per exemple, ja es va fer en l'Apollo 11. L'Apollo 11, tot el sistema dels controladors... Abans he dit al principi, ara diguem al principi, que l'electrònica, no diguem que la electrònica és el que havia de arribar a la Lluna. Bé, és cert, però no és tot la veritat. L'electrònica és la tecnologia que hi ha a sobre dels controladors de l'automàtica, sistemes de control. I en aquells moments la teoria de control era suficientment desenvolupada i madura i robusta com per assegurar que la nau Apollo i després l'Eagle per referar i tot, el vol lunar i tot, seguirien les trajectòries amb molta precisió. Si no hagués fet els coneixements de teoria automàtica sobre estabilitat, els sistemes de control, etc., controladors PID i tot, si no hagués sigut tot aquest cos de coneixement, no s'hauria pogut anar a la Lluna per molta electrònica que tingués. L'electrònica és el que hauria d'implantar aquests controladors, no? Com sabem, no? Vull dir que, bueno, no sé si la resposta és dura. Bueno, diria que aquí era més important, no? Si una cosa o l'altra, no sé si pots prioritzar... I aquests controladors, en el cas de l'any 69 de l'Apollo 11, no estaven fets en base de software, sinó estaven fets en base de hardware, estaven programats, microprogramats, diguem d'alguna manera. No hi havia els FPGAs que hi ha ara, la tecnologia no permetia fer el que faríem ara, però sí que era una manera més rudimentària de fer amb hardware, no era un xip, perquè no hi havia xips. No hi havia un xip tal com que fem nosaltres, des del 70 i pico, del 4004, no? Abans xips no existien. Per tant, era una manera molt més pedestre de fer un circuit electrònic que implementava el controlador PID, proporcional integral diferencial derivat. I gràcies a això es va aconseguir de fet arribar a la Lluna. És a dir que sí, que històricament moltes coses es fan ja, i actualment també, en material hardware, i es seguirà fent. Però no es podrà fer tot. Sí, jo volia fer una pregunta que és en relació amb el que ja s'ha comentat una mica a vegades, de si èticament podríem desconnectar o no una intel·ligència artificial que mostri símptomes d'autoconsciència. Més que continuar amb aquest debat, jo volia un pas enrere, un pas abans, i preguntaria si hi ha manera de saber si una intel·ligència artificial o una artefacte artificial pot tenir tantes dades sobre els humans, vull dir, només Google o Facebook ja sap tot el que ens agrada, que el resultat és agradable, com reaccionem a infinitat d'estímuls. Jo crec que amb les dades que ja es tenen, i les que es donaran més endavant, ja es podria imitar almenys la consciència humana o desenvolupant encara més l'intel·ligència. Jo no sé com, Vale, no ho dic. Sí, en la hipòtesi que s'arribés en aquest punt, si hi hauria manera. I com ja estem acabant, sí que voldria compartir una reflexió que jo fa temps que em faig. És de si arribéssim, perquè hi ha experts que diuen que abans d'acabar aquest segle es podria arribar a la singularitat, és a dir, una intel·ligència artificial que superés la humana, m'agradaria que compartíssiu una reflexió sobre si la humanitat seria capaç de suportar aquesta idea, és a dir, acceptar la idea que hi ha un ell més intel·ligent que nosaltres mateixos, o sigui, si la deixaria desenvolupar o instintivament lluitaria amb ella. Això ja va Això, pregunta per parlar amb una estona. La consciència ni tan sols sabem com apareix, com emergeix en nosaltres mateixos. Hi ha una ignorància molt absoluta. No hi ha dos filòsofs de la ment que estiguin d'acord en què és la consciència. Potser el més interessant és el Daniel Dennett. Potser és el que ha fet coses una mica més del que he llegit jo, que almenys a mi particularment m'agrada sintonitzar més amb el que diu el Daniel Dennett sobre la consciència que altres, però ho presentes com una propietat emergent, però no se sap ben bé com. Ara, com que jo no soc cartesià, per mi menys ric com mateix, tot s'ha de poder explicar tard o d'hora, però no podem explicar-ho no vol dir que sigui inexplicable.
a través de l'activitat neuronal, l'activitat celular, si no, m'estranyaria molt que hauria de creure que hi ha una cosa etèria que està separada del cos que és la ment, i no sé què més, no? Bueno, no són d'aquests, jo no crec en tot això, no? Per tant, potser sí que s'arribarà a saber d'alguna manera quins mecanismes a nivell cerebral són els que donen lloc a la consciència i què quedarà més de la consciència, perquè la consciència és una paraula que quan Rivinsky deia sweet case word, paraula maleta, en el sentit que incorpora, una maleta que posa moltes coses diverses, que incorpora molts matisos i moltes coses, és molt polisèmic i moltes coses diverses. I la consciència no sabem massa ben bé què és. Si no sabem massa ben bé què és, difícilment no podrem, penso, reproduir en màquines i esperar que programar màquines i de manera que quan evolucionin suficientment emergeixi de consciència com a art de màgia, que és el que pensen alguns singularistes, els singularitats aquests, els que dius tu de la singularitat, que estan convençuts que emergirà una consciència a partir d'un moment en un cert moment, i en el moment en què apareixerà la consciència en les màquines, jo tampoc estic d'acord, jo això de la singularitat no m'ho crec gens, en absolut. Aquestes intel·ligències i més no m'ho crec, a més, jo dic d'aquí 1000 anys no ho sé, però els que estan parlant d'any 2040-2045, per favor, això és demà passat, com qui diu. Pensar que demà passat hi haurà superintel·ligències que ens faran obsolets i que ens transcendiran. Per cert, fa 3 dies van fer la pel·lícula Transcendence a la tele, no sé quin canal. Transcendència, que vaig parlar d'això, la singularitat de la superintel·ligència, i com que no havien resolt el problema de la consciència, com ho resolen? La pel·lícula aquesta, com ho resolen? Carreguen la consciència humana, que no fa un upload de la Bíblia, que com que no sabem com dotar de consciència a la màquina, bueno, fem una persona i fem un upload de totes les seves memòries, les seves experiències, les seves vitals, tota la seva vida, tots els seus records, tot, i a partir d'aquest moment, aquesta simbiosi, se suposa que aquella màquina ja té consciència, perquè se li ha copiat, fet un upload de la consciència de la persona. Doncs això que sona, aquest raret sí que sona, oi que sí? Bueno, doncs els de la singularitat s'ho creuen. Doncs per això és una experiència interessant. Doncs ja ens n'anirem per això demà, si us sembla ho aniríem deixant aquí, jo us demanaré la reflexió final per tancar aquest diàleg d'intel·ligència artificial, que seria el Ramon, i exploració de l'espai, que seria en Jordi. A mi el que m'ha quedat clar, i començàvem amb aquesta efemèride de fa 50 anys, vam arribar a la Lluna, la tecnologia ha avançat moltíssim, però a la intel·ligència artificial encara li queda molt, que podem veure, Ramon, tota aquesta tarda, no que deia el Jordi, el que deia... No tindré pas temps de fer-ho, Bueno, passes el relleu aquí a mi, al costat, perquè el que ha d'aconseguir la intel·ligència artificial és substituir aquest servei d'aquestes mans de l'astronauta, que és el que interessa, però que al final l'èpica ha de prevaldre, d'alguna manera, i no sé si això... Bueno, potser és un robot superpotent també té la seva èpica, no sé, però si voleu tancar una reflexió... Sí, però la reflexió és un desig, jo desitjo que la intel·ligència artificial evolucioni cap a el que se'n diu, i de fet, hi ha un projecte europeu que estem implicats a l'institut, i Europa també sembla que apostaria per aquí, centrada en l'ésser humà. I pensar més en amplificadors d'intel·ligència, és a dir, simbiosi, equip, persona-màquina, de manera a millorar, a optimitzar les processos de decisió dels éssers humans i que la intel·ligència artificial sigui una eina de millora molt sofisticada, no és una eina comparable a un martell o un destornillador, un tornavís, sinó una eina molt més proactiva, molt més útil, però una eina, i que una eina com a màxim una mica un peer, una mica comparable amb nosaltres, i que treballant conjuntament ja millorem qualsevol dels dos per separat. Jo, la meva reflexió desitja d'això, que anem, l'intel·ligència vagi cap a aquesta vagi cap a aquí. No sé si va cap a aquí. Com a declaració de la facultat em sembla bé, el que passa és que tenim moltes coses que aniran per aquí. En qualsevol cas, el que sí que és efectes de l'exploració de l'espai i de l'exterior, jo crec que les màquines de l'intel·ligència artificial
sobre una negra i es poden servir durant molt de temps. El que després arribarà a fer nosaltres és una mica de la nostra funció. Veurem. No soc gaire optimista. No? Bueno, jo penso que totes aquestes aplicacions al voltant de poden arribar-se a assolir en el seu moment, i tardem molt, però poden arribar-se a assolir. Jo penso que és factible moltes d'aquestes coses que hem estat parlant avui, i aquesta imatge que us diu de totes aquesta imatge que diu de totes les possibles llistes. Però és igual, aquella aquí aquesta. No, no es veu. Doncs jo penso que tot això és factible. Prenem nota i diu anys que ho hem parlat. No, i a curt termini s'està posant en marxa. El problema ve quan un intenta projectar el futur, com jo he dit, de debats, són preguntes profundes que no tenim les eines per contestar-ho. No sé, que és que vam convertir una espècie de bits humà, màquina, no sé. Bé, doncs, si us sembla, ho deixem aquí perquè el tema és interminable i, de fet, hem parlat de molts aspectes que tenen a veure amb la intel·ligència artificial. Ramon López i Marta, moltíssimes gràcies. I també l'exploració espacial, que un plaer, moltíssimes gràcies també a tots que heu vingut avui i per la vostra participació, que ha sigut també molt interessant. Moltes gràcies.